Em dic Joan Jiménez, fa molts anys que em dedico a l'estudi de la història. Vaig tenir uns bons mestres que em van ensinistrar en l'educació i també en la investigació. Soc deixeble d'un gran hispanista, que és el doctor Carlos Martínez Xou. Ell em va guiar en els primers anys sobre l'edat moderna. He treballat al segle XVII, vaig fer la meva tesi doctoral, que doncs, va ser publicada per la col·lecció del Premi Lulu, i que vaig estudiar doncs, molt a fons al segle XVII i les edificacions d'un segle que sempre s'havia considerat un segle fosc i que en canvi aquí me trobo ser un segle d'un doncs, creixement exponencial, econòmic, etc. Després m'he decantat per als temes de història contemporània. He fet uns treballs sobre la Guerra Civil de Mataró, sobre la repressió. Aquests treballs també han estat publicats per la col·lecció de Lulu. I, a part d'això, doncs, m'he dedicat a l'ensenyament. I dintre del món de l'ensenyament doncs, he tingut la sort de tenir alumnes doncs, que també s'han interessat per la història. I en aquest moment puc dir doncs, que jo sóc usuari de l'Arxiu Comarcal del Maresme. Actualment estic consultant tota la documentació del primer franquisme, des de l'any 39 fins a l'any 50 aproximadament. He estudiat la repressió, tots els models de conducta i de comportament. I també se m'ha demanat una anècdota, i per mi hi ha una anècdota que és especialment entranyable, i és que en aquest moment el director de l'Arxiu és un antic alumne meu, i per tant això és una causa, una gran satisfacció per a mi com a professional de l'ensenyament i també com a persona que investiga.